Això és una fotografia de l'antiga casa provincial de la Maternitat i Espòsits. En aquesta fotografia podem veure un dels parcs infantils dels nens més menuts que estava en l'edifici Prat de la Riba. L'edifici Prat de la Riba avui és un institut, però durant anys va ser un dels edificis que integraven el recinte de la Casa Provincial de la Maternitat i Expòsits. Aquesta institució la va crear la Diputació de Barcelona el 1853 i es va ubicar al carrer de les Ramelleres, al Raval. A finals del segle XIX es trasllada a les Corts per diverses raons. El carrer Ramelleres, que és un carrer estret, és un carrer amb falta de llum, d'aigua, etc., on hi ha un tema d'inseguretat, i és quan es decideix, poc temps després, comprar un espai ampli i s'aposta per la població de les Corts. Concretament es va ubicar el que era la finca de Can Cavaller. El nou recinte de la maternitat es va anar fent a poc. Primer es van construir els edificis d'acolliment de nens a la zona sud, amb l'edifici de lactància, ara dependències de la Diputació, o el de nens desmamats, avui dia seu de la Conselleria de Salut. I ja entrat al segle XX es va edificar el pavelló rosa, destinat a les mares solteres, i posteriorment el blau, per a les mares casades, tots dos a la zona nord dels jardins. Amb els anys i la construcció d'altres centres per a nens en acollida a la ciutat, la maternitat va anar perdent pes i canviant d'usos, sempre lligats a la Diputació. El pas definitiu es va fer als anys 90. L'any 96, quan la Diputació, amb un conveni amb l'Ajuntament de Barcelona, s'obre aquest parc a la ciutadania. Aquest recinte passa a ser un parc públic. Entre els 90 i l'actualitat està destinat a grans usos com són la salut, amb la Conselleria de Salut, amb el Centre d'Assistència Primària, amb el CatSalut. Ara són uns dels jardins més utilitzats de les Corts i des de l'Arxiu de la Diputació s'hi fan rutes guiades perquè ningú n'oblidi els orígens.